Quantes vegades has comprat una motxilla i després et vas adonar que no cabia ni al teu ordinador? Et mostro les 3 opcions que realment fan el que prometen i el número 1 és la millor per viatjar. Nom. El número 3. El model del puesto 3 arriba a un preu de 19,54 €, una ganga per la quantitat de compartiments que ofereix. 104,5 sobre 5 en les valoracions i 4.165 opinions. Aquesta motxilla destaca pel seu disseny intel·ligent. Una dissenya destaca molts compartiments i bolsos, fins i tot un compartiment lateral per al botellí, perfectes per a viatges curts. Una altra usuària afirma que el tamany és ideal per al cabina. Mida perfecta per volar, és enorme per dins i cap de tot. Molt còmode. La qualitat-preu també rep elogis. Qualitat-preu molt bona, molt millor del que esperava. A més, ve amb 5 bosses addicionals que permeten organitzar equipament esportiu o accessoris personals. Un pare comenta que, després de comprar una de color negre per a regal, va adquirir-ne una altra per al seu marit, demostrant que el número 3 és apreciat per tota la família. Si t'estan agradant aquestes recomanacions, no t'oblidis de subscriure't al canal i activar la campana perquè no et perdis cap de les properes guies de viatge. Anem al lloc 2, on la relació qualitat-preu comença a notar-se. Nom. El número 2, aquesta motxilla del puesto 2 destaca per la seva robustesa i capacitat. Amb un preu de 26,55 €, faràs una relació qualitat-preu que sorprèn. Les 5.753 valoracions donen una puntuació de 4,6 sobre 5. Entre les opinions més freqüents, una usuària comenta que la qualitat supera el preu. M'ha sorprès gratament la qualitat d'aquesta maleta per al preu que té. És molt versàtil i espaiosa, ideal tant per viatges curts en avió com per escapades. Un altre subratlla la comoditat com a equipatge de mà. Mesures adequades, molts compartiments i bastanta capacitat per ser un equipatge de mar. Altres revisors l'enaltem per la seva funcionalitat. Perfecte per viatge llarg. La qualitat sembla bona i té un connector USB integrat, molt útil. Un viatger afegeix que el material és durador i els múltiples bolsos, fins i tot un paracables, fan que tot quedi organitzat. Finalment, algú la descriu com una excel·lent regal per a esport i viatges, demostrant que el número 2 és una opció versàtil i fiable per a qualsevol aventura. Recorda que tens els enllaços actualitzats a la descripció per comparar preus o llegir opinions. Nom. El número 1. El número 1 és la nostra elecció final i, per bon motiu, costa 24,43 €. Reem 4,5 sobre 5 i 9.827 reviews. Aquesta motxilla es guanya el primer lloc per la seva practicitat i capacitat todoterreny. Un comprador destaca, molt pràctica i té molta capacitat. Una todoterreny per viatjar. A més de la gran capacitat, el disseny està pensat per a tots els tipus de viatge. Des de curts vols en avió fins a llargues escapades on necessites portar tot el teu equip. La robustesa i la distribució del pes la fan còmoda de portar durant hores, i la varietat de bolsos permet mantenir l'ordre tant per a l'equipament tecnològic com per a l'equipament esportiu. Aquest és, sens dubte, el millor equipament per als homes que volen viatjar sense complicacions. En resum, el número 3 ofereix el millor preu per a qui busca molts compartiments i una opció lleugera. El número 2 aporta durabilitat i un connector USB integrat per a viatges més exigents. I el número 1, amb la seva capacitat todoterreny i alta puntuació, és la nostra millor elecció per a viatgers que volen el màxim rendiment. Tria la que millor s'ajusti al teu estil de viatge i prepara't per a la propera aventura.